¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Los atentados de París se siguen acaparando también la actualidad en la Comunidad Valenciana. Destacada reunión la que ha mantenido hoy el alcalde de Valencia, Joan Ribó, con el cónsul de Francia en nuestra ciudad. Le ha solicitado mayor presencia y mayor seguridad en los edificios públicos franceses. Será una noticia que ampliaremos hoy en nuestro informativo. Una jornada que nos deja también todas estas imágenes. Experts de les universitats valencianes presenten les bases per a la renovació de Ràdio Televisió Valenciana. Assenyala que el nou ens hauria de tenir al voltant de la meitat de l'antiga plantilla de treballadors. Les Corts valencianes rebutgen la llei d'acompanyament als pressupostos de la Generalitat presentada pel Partit Popular. S'ha fet amb els vots del PSOE, Compromís i Podemos i l'abstenció de Ciutadans. Els col·legis concertats de la comunitat passaran a ser totalment gratuïts. El nou decret d'admissió escolar inclou la provisió de que els centres puguen cobrar les quotes voluntàries als pares. Ja ha començat la Setmana de la Ciència de Vila-real, un acte que acostarà la ciència i la tecnologia a més de 1.200 estudiants de primària i també secundària. Comencem, ho fem molt pendents de la reunió que ha mantingut avui el cònsol de França, València i Castelló, Pablo Broseta, ha visitat l'Ajuntament de València. Ha demanat a la delegació del govern de la comunitat una major presència policial i de seguretat en tots els edificis i instituts públics francesos. I en aquest sentit ja ha confirmat que així va ser. A més de l'ocorregut el divendres a París, des del passat mes de gener se segueix un protocol especial. Broseta agraï també els esforços per a promoure i facilitar els actes en memòria i solidaritat amb el pobre parisenc. Jo crec que és molt important aquest tema i posar-nos al seu costat, com ens vam posar ja el dissabte a la màxima velocitat. Estem contents d'haver estat una de les ciutats que va respondre més ràpid de tot l'estat espanyol a aquest tema. I la segona, dir que per a nosaltres és important establir unes relacions, normalitzar-les, potenciar-les amb tot allò que suposa la cultura francesa. Per altra banda, el tercer espanyol mort en els atemptats a París és Manuel Pérez Paredes, de 40 anys. Encara que la seva família és originària de Granada, tenia doble nacionalitat i residia a la capital francesa. El tercer español fallecido en los ataques en París es Manuel Pérez Paredes, de 40 años, cuya familia es originaria de El Jau, una pedanía de la localidad granadina de Santa Fe. El fallecido, que tenía doble nacionalidad francesa y española, residía en París, donde nació después de que sus padres emigraran allí en los años 60. El alcalde pedáneo de El Jau, Antonio Gámez, ha explicado que los padres de Manuel Pérez residen en Francia, aunque pasan muchas temporadas en su pueblo de origen. La verdad es que ha sido una triste noticia que nosotros recibimos el lunes por la mañana y la verdad es que no hemos intentado guardar las apariencias porque los padres no sabían nada, las hijas nos habían pedido que no le dijésemos nada a los padres hasta que no llegaran ellas, cosa que hicieron ayer mismo. Y ya está, y el desenlace pues ya lo conocéis todo. Según el alcalde, Manuel Pérez, que deja dos niñas de 7 y 10 años, murió en el atentado de la Sala Bataclan junto a su actual pareja. Manuel acudió al concierto de la banda de rock Eagles of Death Metal después de que un amigo suyo le ofreciera dos entradas. Pérez Paredes trabajaba para la empresa Universal Music France, varios de cuyos empleados y ejecutivos fallecieron en el atentado contra la emblemática discoteca francesa, aunque él no tenía relación directa con la discográfica en España. Preocupación y tristeza. És el clima que es respira en tot el país i en concret a la Comunitat Valenciana després dels atemptats de París. Pels carrers de València es pot apreciar un augment de la presència policial, tot amb la intenció de retornar la ja perduda sensació de seguretat. Els veïns diuen tindre més que por una gran intranquilitat. Així ho explicaven avui a un equip de notícies Comunitat Valenciana.
En ese momento miedo no es, pero hay preocupación en la calle como consecuencia de todo lo que está ocurriendo y que no sabemos el fin de esto cuál va a ser. Te tienes que hacer un poco inconsciente porque si no también la vida tienes que un poco correr los riesgos y vivirla. Todos los niños y toda la gente está triste porque esto es horrible. En fin, esperemos que todo se arregle. Por dura los políticos, que son los que pueden ayudarnos en todo esto. Y lo siento mucho por todas las personas que les ha pasado. 24 partits i coalicions diferents s'han presentat a la Comunitat Valenciana per a concórrer a les eleccions generals del pròxim 20 de desembre. Així ho reflecteixen les candidatures que publica avui el Butlletí Oficial de l'Estat. Del total de candidatures presentades, diverses corresponen a coalicions com són Compromís, Podemos, És el Moment i Ara País Valencià. També Esquerra Unida, Baix, Esquerra Unida, Unitat Popular en Comú, intentarà tornar a estar en el Congrés dels Diputats per a, segons els seus militants, seguir amb la bona labor que han exercit en esta legislatura. La nova radiotelevisió valenciana hauria de comptar amb la meitat de l'antiga plantilla. És un dels punts principals d'un document que experts universitaris han redactat perquè servisca de base per a la seva futura comissió parlamentària. L'han presentat avui en les Corts Valencianes. La cambra autonòmica ha rebut avui a uns visitants que no solen assistir als plens. La Comissió d'Experts en Comunicació de les Universitats Valencianes han presentat davant les Corts l'informe que marca les bases per a la renovació de Radiotelevisió Valenciana. Un document que, entre altres punts, assenyala que el nou ens hauria de tenir al voltant de la meitat de l'antiga plantilla de treballadors. El text planteja a més que la contractació de la futura televisió respecte escrupulosament els principis d'igualtat, mèrit, capacitat i màxima transparència. Es proposa així un model mixt amb subvenció pública, publicitat i l'explotació i comercialització de productes. Sobre els continguts, hi haurà igualment informatius, programes d'entreteniment i esports, però han indicat que es faran d'una forma completament diferent. Els experts han destacat que és la primera vegada que les universitats participen en un procés d'aquest tipus i constitueix a més una experiència pilot en l'àmbit estatal. Anem ara a les Corts Valencianes perquè no hi haurà canvis en els pressupostos de Generalitat. Les Corts han rebutjat avui l'esmena a la totalitat a la llei d'acompanyament als pressupostos de la Generalitat presentada pel Partit Popular. S'ha fet amb els vots de PSOE, Compromís i Podemos i l'abstenció de Ciutadans. El conseller d'Hisenda ha defensat en el ple la llei de la qual s'ha hagut d'eliminar la derogació del copagament per a persones amb diversitat funcional. La norma inclou l'eliminació del copagament pagament en centres de dia i ho deroga parcialment per a residències. La diputada del Partit Popular, Eva Ortiz, ha defensat la devolució de la llei al Consell per plantejar una pujada d'impostos i taxes que al seu juís posa en perill la recuperació i creació d'ocupació. És que és d'equilibrar els funcionaris. Parlem també de pressupostos, però d'Alcoi, participatius, un dels principals canvis de mentalitat que s'ha obert un lloc a la política, especialment la d'àmbit municipal, és la de fer partícip a la ciutadania de l'acció de govern. Esta tendència que es manifesta en la promulgació d'iniciatives de participació ciutadana amb els pressupostos participatius. Alcoi estan dotats amb 400.000 euros que s'aplicaran a projectes concrets dels 15 seleccionats. Entre ells, molts que tenen a veure amb la millora de les vies urbanes o dels espais verds repartits per tota la ciutat. Parlem ara de Juan Carlos Moragues, i és que ha visitat el buc de guerra britànic atracat en el port de València. El delegat del govern a la Comunitat Valenciana ha estat este matí coneixent el buc Somerset de la Marina del Regne Unit atracat durant esta setmana en la capital del Túria. Durant la visita, Moragues ha volgut destacar la funció que complixen este tipus de bucs per a reforçar la seguretat i llibertat de la societat. Si volem tenir una societat del benestar, un progrés social i econòmic, és fonamental, és pilar bàsic, el que és la seguretat i la llibertat. I patint de seguretat i llibertat, aquest tipus d'embarcacions i les forces armades en general i els cuerpos i forces de seguretat de l'Estat són els que ens donen a la ciutadania, a la població, aquesta seguretat i aquesta llibertat necessària.
Anem a Carcaixent, absorbeix el 10% de la pujada de l'IBI per evitar un increment en el rebut dels seus veïns. La mesura s'ha aprovat al ple extraordinari, on també, i per unanimitat, s'ha aprovat la rebaixa del 10% de la taxa d'ocupació del mercat exterior. L'Ajuntament de Carcaixent ha aprovat una reducció del tipus impositiu de la IBI urbana per neutralitzar l'increment del valor cadastral imposat per l'actualització del projecte de llei dels pressupostos generals de l'Estat de 2016. Aquesta revisió cadastral suposa un increment anual del 10%. L'Ajuntament l'assumirà per evitar així una pujada en el rebut dels veïns. D'aquesta manera passem del 0,85 que estava l'any passat al 0,795, que se va fer una revisió i que s'ha d'aplicar en 10 anys. Entonces, en guany, aquest 10% incrementa la base. Si tu aplicaràs el mateix tipus de l'any passat, seria una quantitat. Nosaltres reduïm el tipus un poquet, hasta deixar-lo en el 0,795 exactament, i això doncs, més o menys fa que s'absorbisca per a intentar que, si no una rebaixa efectiva en la factura, diguem, en el que ha de desembolsar el ciutadà, almenys que no sigui una puja i neutralitzar l'increment que se derivaria. D'altra banda, al ple extraordinari també s'ha aprovat la reducció de la taxa per ocupació de la via pública del mercat exterior, que a Carcaixent resulta molt més elevada que altres poblacions, com per exemple Alzira o Algemesí. Així se paga molt més, el doble, en alguns casos el 160% més que en el poble més barat. Entonces pensem que això desincentiva a que la gent vinga ací a vendre. I el que pensem és que el mercat del carrer és un dels, se pot considerar un eix comercial en si mateix, no? Atrau a moltíssima gent. La modificació de les ordenances municipals s'aprova al ple extraordinari. Concretament, la reducció d'aquestes dues taxes ha estat aprovada per unanimitat. L'Ajuntament treballa ara en l'elaboració dels pressupostos que espera aprovar a principis d'any. Dades econòmiques, la morositat del crèdit concedit per bancs, caixes, cooperatives de crèdit i financeres que operen a Espanya ha tornat a baixar al setembre fins al 11%. D'aquesta forma, retrocedís a mínims des de març de 2013, segons les dades publicades avui pel Banc d'Espanya. La morosidad del crédito concedido por bancos, cajas, cooperativas de crédito y financieras que operan en España ha vuelto a bajar en septiembre hasta el 10,67% desde el 10,95% de agosto, con lo que retrocede a mínimos desde marzo de 2013. La caída se produce porque los créditos morosos han bajado unos 3.000 millones menos que en agosto y el saldo total crediticio ha crecido. La morosidad de los bancos, cajas y cooperativas, excluyendo a los establecimientos financieros de crédito, también se redujo ligeramente en septiembre, desde el 11% del mes anterior hasta el 10,71%, igualmente la tasa más baja desde marzo de 2013. En comparación con los datos de septiembre del año pasado, la morosidad de la banca española se ha reducido en 2,35 puntos porcentuales. Ya sea por la recuperación económica o por la mayor oferta de crédito, las familias y empresas radicadas en España han elevado su nivel de endeudamiento, ya que el volumen de crédito concedido por bancos, cajas y cooperativas a cierre de septiembre llegó a 1,289 billones, frente a los 1,282 billones de agosto. La cooperativa agrícola de Petrer ha dado comienzo a la campaña de la aceituna, abriendo las puertas de su almazar a multitud de usuarios. Tras la recogida del fruto de los olivos, se disponen ahora a convertir las aceitunas en aceite virgen extra. Hemos dado inicio a la campaña de la aceituna 2015-2016 y como veis la entrada de vehículos está siendo en gran cantidad. Hoy esperábamos que a ser el primer día de apertura de las puertas, pues íbamos a tener el movimiento que aquí todos tenéis. Y bueno, pues comentaros eso, que pues estaremos pues hasta final del mes de enero, estaremos aquí un par de meses en la recepción de la aceituna. El horario que tenemos en un principio va a ser por las mañanas de 8:30 a 1:30, de lunes a sábado, y por las tardes de 5 a 7:30. Esto conforme avance la campaña y viendo la afluencia de vehículos, pues veremos de ampliar el horario por las tardes. Si empezara a las 4 de la tarde, incluso si hiciera falta, pues hacer horario continuo. Y bueno, pues aquí, pues como sabéis, lo que se trata es de conseguir un aceite de gran calidad. Y para eso, pues la aceituna debe venir fresca, debe venir, si puede ser, del día o si no, del fin de semana.
y nada, directamente del árbol aquí a nuestras instalaciones, donde conseguimos el preciado oro líquido que llamamos a nuestro aceite de oliva virgen. Parlem ara d'educació. Els col·legis concertats de la comunitat passaran a ser totalment gratuïts. El nou decret d'admissió escolar de la Conselleria d'Educació inclou per primera vegada la prohibició expressa de que els centres puguen cobrar les quotes voluntàries als pares. En aquest sentit, en la mesura en què estan sostinguts amb fons públics, hauran de ser veritablement gratuïts per a les famílies, cosa que en l'actualitat no ocorre. Així mateix, l'escrit assenyala que en els col·legis no es podrà exigir l'adquisició de material o equipament escolar en determinats establiments. Tampoc podran imposar a les famílies l'obligació de fer aportacions a fundacions o associacions. Ja ha començat la Setmana de la Ciència de Vila-real, un acte que acostarà la ciència i la tecnologia a més de 1.200 estudiants de primària i secundària. El president de la Generalitat, Ximo Puig, va estar present. La Setmana de la Ciència de Vila-real 2015 comptarà amb la participació de més de 1.200 estudiants de primària i secundària de totes les escoles i instituts públics de Vila-real i alguns centres de Betxí i Borriana. Els alumnes podran gaudir del món de la ciència i la tecnologia a través d'exposicions, demostracions experimentals, visites als espais laboratori i el projecte Connecta amb la Ciència. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit a la inauguració d'aquest esdeveniment a Vila-real, on ha destacat que el futur model productiu valencià passa per engegar la innovació transversal. En aquest sentit, ha recordat el Pacte per la Ciència i la creació del Consell Valencià de la Innovació, que busca aconseguir ser més eficients en la inversió de recursos. I des de la perspectiva del Consell hem posat en marxa ja, com diu molt bé l'alcalde, el Consell Valencià de la Innovació, que en uns mesos haurà de portar al Parlament Valencià la creació de l'Agència per la Innovació, la Agència Valenciana, que voldrà incorporar i participar en aquest element de nexe d'unió entre tot el que signifiquen aquells que estan en aquests moments ja treballant en la ciència i donar-li suport a tots els àmbits de la investigació. Això és un element fonamental. No només es tracta d'invertir més, que ho hem de fer, sinó que a més invertir millor. El cap del Consell ha qualificat aquesta iniciativa d'extraordinàriament positiva perquè posa a l'abast de tots la ciència i la innovació i possibilita que els joves s'il·lusionen i puguen esdevindre els científics investigadors del futur. Parlem ara de l'IVAC, substituirà els espais joves que des d'ara hauran de ser assumits pels ajuntaments. La regidora de Joventut d'Orihuela ha criticat aquesta circumstància i planteja alternatives per a resoldre. Adiós a los espais joves en la Comunitat Valenciana. La Generalitat quiere suprimir a partir del mes de enero este servicio y que lo asuman directamente los ayuntamientos. Ni nos dan recursos humanos ni recursos económicos. O sea, nosotros nos apañamos con los que hay y esa es su firme intención. La edil de Juventud de Orihuela ha manifestado que se lo comunicó el jueves el secretario general del IVA, Jesús Martín, a lo largo de una reunión que mantuvo con él. El espai jove de Orihuela se encuentra situado en el PROP. Ahora será el propio ayuntamiento el que con funcionarios desarrolle los servicios que allí se ofrecen, como son información sobre becas, viajes al extranjero o tramitación del carnet jove. Van a poner a nuestra disposición a personal, pero personal para que ayude al nuestro, a enseñarles a cómo va, ¿no? cómo hay que hacer todos esos trámites. O sea, tienen muy claro que la relación de lo que es la consellería con el joven desaparece. Ahora la relación tiene que ser directa, ayuntamiento y joven. Dil Galindo se reunió la semana pasada con la directora general del Instituto Valenciano de la Vivienda, Blanca Marín, para tratar el tema de las viviendas de protección oficial de Orihuela Costa. La edil le propuso a Marín la posibilidad de que el ayuntamiento disponga de esos pisos para destinarlos a alquiler social. La respuesta fue negativa, al igual que la opción de permutar esas viviendas por bajos de titularidad del consistorio. Se comprometió, o bueno, digamos que sí que tuvo cierta actitud favorable a estudiar los casos de desahucio que desde la Concejalía de Bienestar Social le pudiésemos transmitir. Porque, bueno, para intentar, pues bueno, desde sus funciones, intentar ayudar a esas familias. Galindo ha avanzado que el ayuntamiento va a firmar convenios con fundaciones de entidades bancarias para poder disponer de una bolsa de alquiler social, así como con empresas eléctricas para intentar que no se corte la luz a las familias con escasos recursos.
Espionatge, ciberguerra i terrorisme. Parlem de El Quinto Elemento, el nou llibre de l'escriptor Alejandro Suárez, que en només 3 setmanes va per la seva tercera edició. Este diumenge a la Cala de Finestrassa, la meta del repte solidari, la 150K Autisme. Correrà l'atleta David Sandres de València. Es tracta de recaptar fons per a esta causa benèfica amb donatius i compra de material esportiu. Ontinyent acull estos dies un documental sobre les infermeres que treballaren a l'hospital construït allí per la Internacional Socialista durant la Guerra Civil. L'univers creatiu d'Anna Juan cobra vida en Dibujando al otro lado. La realitat augmentada ajudarà el visitant a penetrar en el món d'esta famosa il·lustradora valenciana en la Facultat de Belles Arts. Este diumenge la Cala de Finestrat serà la meta del repte solidari 150 Autisme que correrà l'atleta David Sanz des de València. Es tracta de recaptar fons per a esta causa benèfica amb donatius i compra de material esportiu. Para presentar esta iniciativa, la concejala de Bienestar Social del Ayuntamiento de Finestrat, María Llorca, y el concejal de Deportes, Modernización y Redes Sociales, David Alarcón, recibieron al protagonista del reto, David Sanz, y al presidente de la ONG Música para el Autismo, Jordi Ardit. Uno de los grandes objetivos que persigue este reto es concienciar a la sociedad sobre el autismo y fomentar la integración social de estas personas. El otro objetivo es recaudar fondos para esta causa benéfica, bien sea a través de donaciones o mediante la compra de la camiseta que han confeccionado específicamente para este reto. Un día decidí que esto podía ayudar a ciertas personas, que más allá de mi ego y de mi propia alma podía ayudar la de otro, ¿no? Y bueno, conocí a Jordi de casualidad una noche en una cena benéfica y bueno, le propuse este reto con mucho feeling y enseguida nos pusimos a trabajar encantados, ¿no? Desde el consistorio finestratense se han implicado en la difusión de esta iniciativa a través de redes sociales y también poniéndolo en conocimiento de las AMPAs, de los centros educativos y las asociaciones vecinales y culturales del municipio. También han colaborado con el montaje y la logística necesaria para recibir a David Sanz en su llegada a la Cala de Finestrat. Espionatge, ciberguerra i terrorisme. Parlem del Quinto Elemento, el nou llibre de l'escriptor Alejandro Suárez que en només 3 setmanes vaya per la seva tercera edició. Arriba el Quinto Elemento, la nova obra de l'escriptor Alejandro Suárez, que en només 3 setmanes va per la seva tercera edició. L'escriptor narra la facilitat en què Internet encoratja el contacte mundial entre terroristes i anima a precipitar des del món virtual enormes atemptats amb danys terribles a la vida real. Internet se ha convertido en un campo de batalla entre países, entre naciones, entre empresas a nivel de espionaje industrial y también para terroristas y para criminales. El uso cada vez es más intensivo porque la tecnología, todo lo bueno que tiene y lo bueno que tiene para nosotros, también tiene una parte que es la negativa y es el uso que detrás de esas novedades tecnológicas están haciendo criminales y ahora últimamente también, por ejemplo, terroristas. El Quinto Elemento es el nom que fa referencia a la nova font de poder. Els ciberterroristes tenen a les seues mans eines per cometre enormes atentats. Ahora mismo hay un montón de riesgos que por desgracia no somos conscientes y que la mayoría de la población no entiende. Cada vez la tecnología permite más cosas. Por ejemplo, últimamente hay una industria de drones que son fantásticos y que tenemos todos a nivel de usuario por unos 1.000-2.000 euros, aparatos que tienen una autonomía a veces de 20 y de 30 kilómetros de vuelo sin estar físicamente presentes. Eso también lo saben los criminales, lo saben los terroristas y todas esas tecnologías están ya siendo ensayadas para crear lo que llamamos los crímenes del futuro. Autor de llibres tan reeixits com el famós Desnudando a Google, Suárez parla en la seva nova obra sobre alguns fenòmens vinculats a Internet, tan quotidians ja com el ciberespionatge massiu, els atacs amb virus informàtics o el robatori de secrets militars. El Quinto Elemento mostra els riscos en l'avanç de la tecnologia, com els atacs terroristes, ciberguerres i la proliferació d'activitats delictives en l'anomenada Internet profunda, on la privacitat és cosa del passat. Yo creo que vivimos en una libertad vigilada, que no somos conscientes de que nosotros mismos nos estamos poniendo una argolla y un collar. En definitiva, un llibre en què s'adverteix els riscos d'una dependència excessiva de la tecnologia sense eines suficients per a protegir-se. L'univers creatiu d'Anna Juan cobra vida en Dibujando al otro lado. La realitat augmentada ajudarà al visitant a penetrar en el món d'esta famosa il·lustradora valenciana, tot això en la Facultat de Belles Arts de València.
El universo creativo de Ana Juan cobra vida en Dibujando al otro lado, una muestra que se inaugura en Valencia. La realidad aumentada ayuda al visitante a penetrar en el mundo de Ana Juan, premio nacional de ilustración en 2010 y colaboradora desde hace 20 años en The New Yorker. La ilustradora confiesa que para ella esta ha sido una de las aventuras más emocionantes de su carrera. Siempre ha sido para mí como un reto, ¿no?, poder llevar mi trabajo al tridimensional o a la animación. Siempre me parecía imposible por las características de él. Entonces, el equipo pues lo ha conseguido que los personajes pues tengan peso, tengan atmósfera y que vivan. Ana Juan rinde aquí su particular homenaje al clásico de Henry James, Otra vuelta de tuerca, y así lo cuenta Nuria Rodríguez, comisaria de la exposición. Una de las más reconocibles es la de Amenábar, Los otros, en el que también los niños son protagonistas de la película, y en este caso también Ana lo ha recreado de esta manera. Ana Juan también hace una versión libre del clásico Blancanieves en Snow White. Aquí, la ilustradora anima a la reflexión. Lo explica David Eras, uno de los comisarios de la muestra. Entonces aborda el relato dándole una vuelta por completo a un cuento supermanido que tenemos todos muy conocido y renueva su interés totalmente al contextualizarlo en el periodo de entreguerras. La exposición podrá visitarse en la Facultad de Bellas Artes de Valencia hasta el próximo 30 de enero. Animará un tiñent acull estos dies un documental sobre les infermeres que treballaren a l'hospital construït allí per la Internacional Socialista durant la Guerra Civil. Elles lluitaren així contra els feixistes juntament amb dones de les nostres terres, de les que només queda una supervivent. Ontinyent acull estos dies la gravació d'un documental sobre un grup de 21 infermeres belgues que treballaren a l'Hospital Militar Internacional durant la Guerra Civil, on avui en dia està el Col·legi de la Concepció. El documental està finançat per la Diputació de València i, baix el nom de les mames belgues, explica com es va fundar este hospital i per què, centrant-se en la història d'estes dones, la majoria jueves, que treballaren de valent per la República Espanyola desplaçant-se a Espanya per a contribuir a la lluita contra el feixisme. La idea de la Internacional Socialista, que querían competir con los comunistas y también tener un hospital en España. Entonces hubo mucho dinero para montar el hospital, y un momento estaban buscando enfermeras para hacer trabajar el hospital. Entonces, la gran parte de las enfermeras eran chicas de un teniente y de la región, pero también había chicas de fuera y un grupo importante de chicas de Bélgica que se llaman las mamás belgas. Era un grupo de 21 chicas, mujeres jóvenes, que han venido a trabajar aquí en el hospital. Este projecte es complementarà amb una exposició i un llibre on quedaran plasmades les investigacions de l'ontinyentí i del belga Sven Tuitens. Anem al Teatre Rialto de la ciutat de València. S'ha presentat l'obra Naki Ney, l'últim espectacle coproduït per Culturat i la companyia valenciana Perros Daneses. Arranca demà en el centre de València. És un text de la jove dramaturga Laura Sanchís que s'ha inspirat en una obra de l'escriptor irlandès Samuel Beckett per a crear una comèdia romàntica. L'obra, que ja compta amb un premi al seu text, estarà en el Teatre Rialto fins al 29 de novembre. Por supuesto que no hablamos de una narrativa cerrada, de un teatro convencional, o no estamos en el terreno de lo dramático, pero fundamentalmente la obra trata de dos personajes atrapados en un presente que tratan de llegar a su final. I per altra banda, un clàssic de Terencio convertit ara en una divertida comèdia plena d'enredos. És la premissa de l'Eneunuco, una producció teatral de 9 personatges embotxits per l'amor, els diners, la passió i l'orgull. En el cartell figuren actors com Pepón Nieto, Anabel Alonso, Alejo Sauras o Antonio Pagudo. La podrem veure des de demà fins a diumenge en el Teatre Principal de València.
En el Sports, Independence del Valencia Basket busca un triunfo que certificaría la segua clasificación para la segunda fase. El conjunt dirigit por Pedro Martínez se enfrenta davant del Nancy de Pietrus. València Bàsquet torna a casa per a començar la segona volta de la fase de grups de l'Eurocup davant de l'Slug Nancy. És ara en un partit en el qual Pietrus tornarà per segona vegada a la Fonteta i en el qual l'equip taronja s'asseguraria el bitllet per l'AS 32 de l'Eurocup si aconseguís la victòria. Nuno Espíritu Santo encara no pot disposar de la seva plantilla al complet en els entrenaments del València i en estar els internacionals amb les seues seleccions. No obstant això, a partir d'avui el tècnic portuguès ha recuperat alguns dels seus efectius. Mentrestant, completa les sessions amb futbolistes del filial. La plantilla del Llevant Unió Esportiva continua preparant l'encontre en la ciutat esportiva davant el Real Sporting, que tindrà lloc el pròxim diumenge a l'estadi del Molinón. Tercera sessió d'entrenament de la setmana que ha comptat amb els jugadors de l'Atlètic Llevant, Delgado i Dani Calvo. El jugador de l'Elx Club de Futbol, Samu Martínez, ha valorat avui davant dels mitjans de comunicació la seva trajectòria en el primer equip frangivert. Samu, que porta en el club 11 anys, ha assenyalat que és un somni estar en el primer equip després de tants anys. Per això, la seva meta és aprofitar l'oportunitat i els minuts per ajudar al màxim. Estava esperant este moment des de hace ya que empezó la liga. Contento por tener minutos y espero aprovecharlos. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. Hola, què tal? Bona nit. Avui tenim bones notícies a contar-los, almenys per a aquells que estiguin farts, que estem farts de l'anticicló que ens acompanya durant més de dues setmanes, que fa que l'oratge siga estable, fresquet per la nit, amb temperatures molt suaus durant el dia, i podem dir que és un anticicló que té les hores comptades. Si no comptem ja el dia d'avui, li queden 24-36 hores. Demà dijous tindrem un dia idèntic, calcat al d'avui, amb pocs núvols, temperatures fredes o fresques per la nit, molt suaus durant el dia. Divendres serà el dia que retiri l'anticicló cap a la zona de l'Atlàntic. I atenció, perquè dissabte arribarà de colp l'hivern. Esperem una baixada de temperatures que podrà ser superior als 10 graus respecte als valors que estem tenint aquests últims dies. A més, un vent que vindrà de mestral accentuant molt fort, bufarà el vent, eixa sensació de fred. Durant aquestes dues setmanes d'anticicló hem parlat de les boires de radiació, de l'amplitud tèrmica, de les boirines, de tots els efectes, de les conseqüències típiques d'una situació anticiclònica. Avui volem parlar-los de les minves, del nivell de la mar, una situació meteorològica que és més típica de finals d'any, de desembre o fins i tot de gener. Les minves de gener, les cames que estan provocades per un potent anticicló. Podem veure imatges que aquests últims dies, aquestes dues últimes setmanes, el nivell de la mar també ha estat més baix, fruit d'aixes altes pressions que potser no són tan fortes, no són tan potents com són a final d'any o principi d'any, però podem veure ahir, a la zona de les Rotes, a la Marina, com el nivell de les roques queda per damunt del nivell de l'aigua. I podem veure també aquesta imatge, en alguns casos, el desnivell, la baixada del nivell de l'aigua és de vora 20 centímetres. Queden les balmes, les zones on estan afectades per l'onatge, que està l'erosió, queden pràcticament al descobert, com es veu també en aquesta imatge de Dènia, on està següent també de Xàbia que s'enviava Quico Llobell. Un altre efecte, una altra conseqüència de les altres pressions és un fenomen òptic, atmosfèric, que es diu el cinturó de Venus. El podem veure a les següents imatges. És una espècie de franja púrpura que es forma 10-20 graus per damunt de l'horitzó a primera i última hora del dia, és a dir, a l'eixida i a la posta del sol, i la part de baix, una zona més fosca, és l'ombra de la Terra projectada contra l'atmosfera. És un efecte que també hem pogut veure aquestes dues últimes setmanes marcades per les altres pressions. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poques coses a destacar en l'oratge d'avui. Hem començat el dia amb presència de vents de ponent. Ahir tenim aquesta frangeta de núvols que ha segut. Aquesta vesprada s'ha passejat per les zones més del nord i centre de la Comunitat Valenciana, portant alguns núvols mitjans, núvols alts, núvols sense més conseqüència. I ahir podem veure com arriben franges de núvols des de la zona de l'Atlàntic i vaig estant-se un centre de baixes pressions que serà, quan es retire l'anticicló, vindrà a situar-se per la zona de França, enviant-nos una potent, una marcada entrada de vents de tramuntana de mestral que farà baixar de forma significativa les temperatures. Però avui hem tingut un dia, apenes amb alguns núvols en zones de litoral en començar la jornada, la mar molt tranquil·la, una bonica eixida del sol, mostra aquesta imatge de Cullera de Clara Palomares. Altea, la següent imatge, es mostra la zona d'Albuixec. I podem veure també en presència d'alguns núvols alts, un dia molt tranquil, temperatures fresquetes. Hem tingut
algunes rosades, en les zones fins i tot de litoral, però sobretot rosades blanques conforme se n'anem cap a l'interior, perquè les temperatures per la nit en les zones de l'interior baixen, toquen els 0 graus, sobretot en les zones més fondes, en les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. I el vent de ponent ha fet un dia més que les boires no foren tan denses com a la resta de la península ibèrica. Han tingut ratxes que han arribat als 20-30 km per hora de mestral, de ponent, cap a les zones de l'interior i nord de Castelló. La resta de la comunitat, el vent, les ratxes més fortes al voltant des de 10 km per hora, per exemple, de la zona de Segorbe, de Llíria, d'Utiel, de Xàtiva, d'Alcoi, de Villena, i a la resta de ratxes no superaven els 5 km per hora. Això no ha sigut obstacle perquè les temperatures continuaven baixant, temperatures mínimes que a les zones més interiors han tocat els 0 graus, a la zona de la Plana d'Utiel Requena, també a l'interior de les valls del Mirallopó, concretament al Pinós, un grau positiu. Hem tingut a Villena 4 graus, a Enguera 3 graus, a Titaguas, un grau positiu hem tingut també a la zona d'Ademuz, al Toro, a Vistabella, 3 graus ha sigut la temperatura mínima de Vilafranca i 4 a l'Atzeneta del Maestrat. A les comarques més centrals i fins i tot en zones de litoral, puntualment a la ciutat d'Alacant, la temperatura mínima que marcava l'observatori d'AEMET ha sigut de 8 graus, 10 graus hem tingut a València, 10 a Castelló, i les temperatures més altes al voltant dels 13 graus de Cullera o dels 12 graus de temperatura mínima que registràvem a Torrevieja. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com de bon matí teníem alguns nuvolets en zones de litoral. Les boires avui no han sigut tan denses ni tan persistents a la zona de la Vall de l'Ebre, tot i que han estat presents d'una bona part de la jornada, però l'entrada d'una lleugera entrada de vents de mestral ha fet que només en les zones més centrals i ja en les zones, ahir podem veure com ja a última hora del dia anaven dissipant-se. Ahir tenim aquesta franja de núvols alts que s'ha passejat esta vesprada a partir de migdia per damunt la Comunitat Valenciana. Pel que fa a les temperatures, si fa no fa, valors molt pareguts als d'ahir. Potser no han pujat tant, però encara trobem valors al voltant dels 23 graus a Llíria, també a Orihuela, 22 graus ha sigut la temperatura màxima de Torrevieja, d'Alacant, de Petrer, 22 graus també tingut a Xàtiva, 22 a València, 20 graus a Titaguas, a la zona de Requena, a Jalance, i les temperatures més baixes, els 14 graus de Fredes, els 10 de Vilafranca, els 16 de Vistabella, els 18 de Morella, al litoral del nord de Castelló, temperatures que han estat també al voltant dels 19 graus. A continuació, veurem les nostres finestres, que és una bona forma de veure el baixa que ha tingut arreu de la Comunitat Valenciana. Al centre de la ciutat de València, avui la temperatura mínima ha sigut una miqueta més baixeta, ha baixat fins als 10 graus, la màxima com la d'ahir, 22 graus, presència d'alguns núvols prims alts al cel. De la ciutat de València es desplacem ara a Llaurí, a la Ribera, des d'on Vicent Sabater es envia aquestes imatges, on s'ha comentat que hi havia presència d'alguns núvols alts, que la mínima havia sigut de 9 graus, temperatura també fresqueta en les zones més pròximes a la mar de la zona de la Ribera, i la màxima que ha pujat fins als 22 graus. Fa goig recrear-se amb aquestes imatges gravades en dron. Són imatges apassibles que es mostren el ratxe tan tranquil que hem tingut avui, que tiraran en falta de cara als pròxims dies segurament. Els companys de Comarcal Televisió ens envien aquestes imatges d'on tenien, on el cel a mig matí estava completament lliure de núvols, mínima fresqueta, 8 graus, màxima que ha arribat fins als 22 graus. D'Ontinyent, es desplacem ara a Xàbia. Podem veure la zona de Portitxol, la mar molt tranquil·la, i hem vist les imatges del principi d'aixes minves que s'han provocat fruit de les altes pressions en ple mes de novembre, una màxima que ha arribat fins als 20 graus després d'haver tingut una mínima de 9 graus. I el nostre recorregut acaba a Benidorm, on s'aprecien alguns núvols alts, temperatures suaus, la mínima de les més altes avui a la Comunitat Valenciana, 13 graus, i la màxima ha arribat fins als 21 graus. Pel que fa a la previsió, estem pendents de l'oratge per al cap de setmana perquè es confirmen els canvis. De sobte, arribar a l'hivern, vindrà una baixada molt important de les temperatures, però encara tenim per davant unes 24-36 hores d'estabilitat i de temperatures molt suaus. Demà, l'anticicló, que ara situat abraçant la península ibèrica, però si recorden, a principi de setmana, aquest anticicló arrencava des de la zona est del continent europeu, abraçava tot el centre, tota la península ibèrica, i ara queda restringit pràcticament a la península ibèrica. El centre de l'anticicló, situat a la zona del ponent de la península, encara envia vents de ponent que, tot i no ser massa forts, mantenen les temperatures en valors molt suaus, especialment al centre del dia. De cara al cap de setmana, aquestes borrasques veuran el camí obert per desplaçar-se per la zona de Gran Bretanya, del nord de França, viatjant cap al nord d'Itàlia, i enviant-nos, a més de vents forts de mestral, una massa d'aire prou més freda que farà baixar de forma significativa les temperatures. De moment, demà les temperatures seran molt suaus. La isoterma de 10 graus abraça encara tota la península ibèrica. Això vol dir que les temperatures no patiran massa canvis. Ja comencen a veure colors més clarets per la zona del nord de França, i de cara a dissabte i diumenge entrarà la isoterma de 0 graus, abraçant fins i tot bona part de la Comunitat Valenciana.
amb aquestes condicions, demà pràcticament horatge estable, assolellat a tota la península ibèrica. Alguns intervals de núvols a la zona de Galícia, on el vent del sud-oest encara podria donar algunes ratxes moderades. Temperatures, les màximes, al voltant dels 20 graus a la Corunya, a Bilbao, des de 9 graus a Madrid, 23 graus a Sevilla. Al litoral mediterrani, temperatures també molt suaus. Les nits fresquetes, 10 graus a Múrcia, 11 a València, 11 o 12 també a Barcelona, i temperatures entre els 20 i els 24 graus, que registraran demà de temperatura màxima en poblacions com Múrcia. Per tant, encara horatge primaveral, i divendres sembla que el vent bufarà de ponent, fent encara pujar les temperatures. Esta pròxima nit a la Comunitat Valenciana es repeteix la mateixa història. Amb el cel ras, el vent fluix de ponent o de mestral, cal esperar que les temperatures no pateixin canvis. Un vent de mestral que podria donar algunes ratxes moderades a les zones de més al nord de Castelló i fluix a la resta de ponent. La mar molt tranquil·la, especialment junt a la costa, perquè quan bufa vent de ponent queda un poc més alterada mar endins, però junt a la costa està molt tranquil·la. Demà de dijous, un dia similar, molt paregut al d'avui. Sembla que no patiran canvis ni les temperatures màximes ni les mínimes. Un dia que començarà amb algunes boirines en les zones més fondes protegides pel vent, però en conjunt d'aixòs vents de ponent farà que durant tot el matí tinguem el cel ras, de vesprada també el cel prou ras, amb algunes pinzellades de núvols alts a les comarques de l'interior. El vent de ponent es mantindrà bufant o de mestral a les zones de l'interior, però a partir de migdia entrarien les brises a les zones més costaneres. Fins i tot a les zones més centrals de València es podia mantenir aquest vent de ponent, i en tal cas les temperatures podien pujar lleugerament. De fet, les temperatures mínimes i màximes, pràcticament el mapa idèntic als últims dies. Temperatures a les comarques de l'interior aproximant-se als 0 graus, les màximes aproximant-se als 20 graus, i a la costa temperatures entre els 9, 10, 11 o 12 graus, i les màximes entre els 21 i els 22 graus. També 22, 23 graus podem tindre en algunes zones de litoral. De fet, els següents dies de la setmana, i és on està la interessant de la previsió meteorològica per als pròxims dies. Divendres, vents de ponent, que faran pujar les temperatures en les zones de litoral. No seria d'estranyar que tinguérem algunes temperatures tocant els 25 graus a les comarques més costaneres o en punts de l'interior. I dissabte notarem l'entrada d'aquesta massa d'aire més freda per nord de la comunitat, serà on primer baixaran les temperatures. Encara bufarà de ponent a les comarques centrals i les comarques del sud, on les temperatures es mantindrien sense massa canvis, fins i tot podien pujar en algunes zones, perquè també pujarien les temperatures mínimes. I conforme vaig entrant aquesta massa d'aire freda, aquest vent de mestral, també entraran núvols pel nord de la Comunitat Valenciana, i de vesprada o a poqueta nit podria caure algun ruixat de caràcter dèbil. Una situació molt eixuta, molt seca, no portarà precipitacions importants, però podien veure algun floquer de neu en zones de muntanya del nord de Castelló i interior nord de València, al voltant dels 800 metres. Sembla que diumenge el fred ja abraçaria tota la Comunitat Valenciana, una baixada notable de les temperatures fins a 10-12 graus respecte a aquests últims dies, i també, de vesprada, cap a última hora del dia, augment de la nubositat, que podria deixar algun ruixat, en principi de poca importància, un ruixat de caràcter dèbil, i la cota de neu situant-se al voltant de 700-800 metres. Serien nevades, això sí, anecdòtiques. La mar molt alterada, fora de la protecció de la costa. A l'espera d'aquests canvis, ens deixem avui a imatges del que ha sigut la jornada i a música. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Orache. És tot per la nostra part. Demà més notícies. Comunitat Valenciana, gràcies per la seva atenció. Buenas noches, bona nit.